Un combat dialèctic entre dos personatges antagònics. Un té el poder, l'altre és vulnerable, ho ha perdut tot i per això necessita imperativament un crèdit, 3.000 euros, però no té res ni ningú que l'avali. Per un cop, faci un exercici de confiança. No puc. Jo, els exercicis, al gimnàs. Aquí no. Però el dèbil sí té alguna cosa, una estratègia per fer trontollar el poderós. Els papers s'inverteixen i el joc escènic entra en una espiral tan imprevisible com hilarant. No em puc creure que estigui tenint aquesta conversa. Però què és això? Una càmera oculta? Per dir una cosa tan coneguda per tothom, penso que el que fa curiós és com això, com desmuntem el poder, o un poder que algú té l'autoritat de dir jo decideixo si se't dona o no se't dona, en aquest cas, doncs com es desmunta això. El mètode Gronholm tenia una forta càrrega de crítica envers el poder a les relacions laborals. El crèdit guanya la comèdia en estat pur, una comèdia feta de diàlegs que demanen per descomptat una parella de grans actors. És molt possible que a la mateixa hora que Bosch i Busaderas eren ovacionats a la Villarroel, el públic del Teatro Maravillas de Madrid aplaudís l'estrena de la versió en castellà, amb Carlos Hipólito negant el crèdit a Luis Merlo. Qui no dona crèdit és el teatre per com de bé està funcionant la taquilla. S'alvira una llarga estada a la Villarroel. Us ho ha explicat Víctor Giralt i un home.